Any 1985. Dos amics d'un poble del Tarragonès decideixen muntar una banda per passar-ho bé. Les seves referències musicals són molt vàries i al final acaben fent una espècie de tecnopunk irreverent. El nom del grup ho diu tot. Es diuen Condons Adulterats. Un dels dos, l'Isma, toca el teclat i l'altre, el Lluís, rasca una guitarra que és impossible d'afinar. Tot i que ja tenen algunes cançons, veuen que si volen sonar una mica bé han d'incorporar més instruments a la banda. I per això contacten amb dos amics més del poble. Un es diu Joan i toca la bateria i l'altre es diu Rafael, més conegut com a Falin, i tocarà el baix. Comencen a assajar, la cosa comença a anar bé i van fent concerts per la zona de Tarragona. Però, després de parlar-ho entre ells, la nit de Nadal del mateix any, d'aquell 1985, decideixen posar punt i final a la banda. Ho faran amb un concert a Constantí. Però aquella nit no només és l'adeu de Condons Adulterats, sinó que també és la presentació d'un nou projecte. Un projecte més pop-rock que fa temps que li donen voltes i del qual no formarà part l'Isma, però incorporant una altra guitarra, un noi també del poble que es diu Ramon. Doncs bé, aquell concert és tot un èxit. Any 1989. Aquest quartet format per en Lluís, en Falin, en Joan i en Ramon volen gravar el seu primer disc i contacten amb una discogràfica de Barcelona, però els hi diuen que si volen gravar aquest disc l'hauran de pagar ells. I ho fan. Demanen un crèdit a Caixa de Tarragona per un valor de 1 milió de pessetes avalat pels seus pares. Graven el disc i el titulen exactament igual que el nom de la banda. El disc es dirà Els Pets. I per favor, vull saber qui està tot brut. Any 1991. D'aquell primer disc ja n'han vengut forces còpies i la discogràfica veu que aquests joves tenen futur. Els hi diu que si volen gravar un segon disc, aquest els hi pagarà. I aquí és on surt el disc Calla i Balla. Tarragona m'esborrona. Aquest llançament del segon disc coincideix amb el boom de l'anomenat rock català, amb altres bandes també que estan funcionant molt bé arreu de Catalunya, com per exemple el Sau, Sopa de Cabra o l'Axan Bustó, entre molts altres. I ells també es posicionen com un dels grups de rock català a tenir molt en compte arreu del país. De fet, aquell mateix any, un 14 de juny, es farà el mític concert del Palau Sant Jordi que agrupa més de 22.000 persones ballant a ritme de rock català. Un concert històric que a més trenca un rècord, que és el concert amb més gent a un espai tancat de tota Europa. Tarragona m'esborrona. Constantí em fa patir. Però aquell any també hi ha un comiat, perquè Ramon Vidal, aquest jove que havia començat amb ells, té moltes discrepàncies amb la resta del grup i decideix abandonar el projecte. Any 1992. Ja són un referent a tot Catalunya, omplen els concerts fins a la bandera i decideixen publicar el seu tercer treball titulat Fruits Secs. Mentrestant, estirant, sense fer absolutament res. 1993. La cosa va com un tiro i la Corpo, en aquell moment Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, els truca per fer la cançó de l'estiu de TV3 i no s'ho pensen dues vegades i s'hi tiren de cap. I munta tu bé. Ara és moment de passar-ho bé. Canya a l'estiu, veus al riu i munta tu bé. A més, després de publicar aquesta cançó, decideixen fer un recull de diferents cançons ja publicades i aquest nou tema, que és la cançó de l'estiu 93, en un EP titulat Cap de setmana. 1994. Publiquen Brut Natural. Jo vull ser rei. Bé, ja veus que l'activitat dels Pets als anys 90 és frenètica. S'han convertit ja en unes autèntiques estrelles del rock. Ai, alerta, que veig que encara no hem parlat de les Llufes. Que qui són les Llufes? Doncs la parella de coristes que els acompanya a tots els concerts fins a l'any 2004. Són Anabel Gavaldà, la germana de Lluís Gavaldà, i la Luciana Carvelaro. Però tornem a l'any 1995. Tot i que ja portem 10 anys de trajectòria, el disc més important de la banda sortirà l'any 1997, però això ho deixarem per una part 2. De moment, la pregunta és molt clara. Quina és per tu la millor cançó dels primers 10 anys dels Pets? Deixa'm-ho comentaris, va. Bé, ara ja saps una mica com va començar tot.